Bé, la nostra llengua i la nostra cultura ha sigut sempre la meva passió. Vaig començar a l'escola en un moment en què s'incorporava tímidament el valencià, però s'incorporava per la força i la pressió que fèiem alguns mestres. Però un bon dia, cap allà el 1980, vaig llegir un article de Jim Cummins, era un psicòleg irlandès que parlava sobre llengües minoritzades i com desenvolupar la competència dels xiquets, i curiosament va ser un article que em va canviar la vida. Em va canviar la vida perquè em va demostrar que el tema del bilingüisme, el tema de l'educació en llengües, sobretot de llengües minoritzades, podia tindre un fonament absolutament rigorós i científic, no basant-se solament en la intuïció dels mestres, en el costum, sinó en teories i bones pràctiques que s'estaven realitzant arreu del món, i a partir d'aquest moment vaig tindre la intuïció que el valencià havia de ser ensenyat, si volíem recuperar-lo, revitalitzar-lo, havia de ser ensenyat conjuntament amb la resta de llengües, convertint-se en el nucli d'una organització conjunta de tota l'educació lingüística. La veritat és que no solament jo, sinó moltíssims mestres, el que fèiem era simplement fer tots els papers de l'AUCA, és a dir, fèiem tot allò que en aquell moment el valencià necessitava per a ocupar el seu lloc dins del sistema educatiu. Tots recordem alguns mestres de la nostra infantesa, molts d'ells, ben segur, ens marcaren el nostre futur d'alguna manera o altra. Però si ara intentaren posar nom i cognoms a un mestre d'escola, un mestre que fora dels millors especialistes pel que fa als processos d'ensenyament-aprenentatge de llengües, un mestre qualificat per la inclusió exitosa del valencià en el sistema educatiu i un mestre enamorat del seu país, ben segur que tots i totes pensaríem en Vicent Pasqual. Hola, Jaimito, Doña Urraca, en Carpanta i Barba Azul, Frankenstein i l'home llop, el comte Dràcula i Tarzan, la monachita i Peter Pan, la senyoreta Marieta, de l'ull viu amb un soldat, els reis d'Orient, Papa Noel, el Pato Donald i en Pasqual, la Pepa Maca i Superman. Benvinguts, passeu, passeu, de les llistons en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Un any més la categoria de normalització lingüística al costat de l'Associació Cultural Socarrats per lliurar aquest guardó tan important en la defensa de la nostra llengua, dels nostres costums, de la nostra cultura. Aquest any jo crec que no podien haver triat una persona més implicada en la defensa de l'ensenyament en valencià. Vicent Pasqual Granell és un mestre d'escola que a més ha esdevingut un gran pedagog, un filòleg, un lingüista. Jo crec que sobretot això, el que ha quedat ha sigut el seu espírit de mestre. Jo diria que mestre de mestres en valencià. M'agradaria, senzillament per acabar, desitjar-te que continues en aquestes ganes que tens. M'explicaves abans les dificultats d'alçar-te de matí i continuar treballant i passejar el gos a la mateixa vegada, que és en el moment en què més actiu te trobes, però que continues treballant per la defensa d'un projecte de país, perquè al final la suma de tots
és la que fan possibles projectes grans. Si realment volem assumir el manament de l'Estatut i de la llei d'ús i ensenyament del valencià, que així al País Valencià els xiquets i les xiquetes han de dominar les dues llengües, que és el que volem, és a dir, no hi ha altra manera que fer una escola en valencià. Hi ha molta gent que interessadament sembla que nega aquesta evidència i diu que l'ensenyament en dues llengües o en tres pot entrebancar diguem-ne la competència dels xiquets, el seu desenvolupament cognitiu i lingüístic, però això no és veritat. Totes les avaluacions que s'han fet així al País Valencià han demostrat l'evidència, és a dir, el valencià no ha sigut mai un entrebanc en l'educació dels xiquets, sinó la condició per a l'excel·lència. Els centres, els programes que han donat, diguem-ne, més interès, que han, no sé, han tingut una dedicació al valencià més elevada, són els que han tingut resultats millors, però no solament en valencià, sinó en castellà i en la resta d'àrees no lingüístiques. Pare, jo soc filla teua, però aquí vulgues a Guillem. I si tu manes que em tanquen pronte a la caixa seré. Son pare no vol sentir-la, ai pares que no escolteu. Mentre Carmesina plora la soledat del convent, Guillem ve de les deveses cada tarda al sol ponent i davant la roca roja resa la Mare de Déu. Jo diria, si és que encara cal justificar aquest premi tan merescut, que hem volgut premiar l'intel·lectual, l'escriptor i també, és clar, el seu compromís cívic incansable amb el poble valencià. Jo, de quan en quan, trobo gent que m'he sorprès un poc de València i que els pares seu castellanoparlants i ells me parlen valencià. I dic, com és això? Dic, doncs a l'escola. I això realment és sumar i això és realment important i això vol dir que aquesta tasca ha estat molt ben feta. Bona nit a tots. Us llisc l'acta de nomenament del Premi. Acta de nomenament del Premi Socarrat Major 2016. L'Assemblea de l'Associació Cultural Socarrats de Vila-real, celebrada el 13 de novembre de 2015, ha acordat per unanimitat adjudicar el Premi Socarrat Major 2016 a Vicent, Pasqual i Granell. Els mèrits de valor considerats a l'hora d'atorgar el premi són els següents. Primer, per ser pioner al nostre país en l'estudi i promoció dels programes d'ensenyament en la nostra llengua, que han permès, a dia d'avui, l'educació i la competència en valencià de moltes generacions. Segon, per una trajectòria constant i polifacètica en l'àmbit de la llengua que abraça des de la creació literària a la investigació teòrica, la formació didàctica de la llengua i la literatura. Trajectòria que ha servit de model i referència a un gran nombre de formadors i mestres de les nostres aules. I tercer, per mantenir un esperit coratjós de lluita i de treball, de fermesa en etapes difícils per a la llengua del País Valencià, amb la convicció que l'educació és la base d'un futur de prosperitat que es construeix dia a dia. Tot el món que ha treballat en aquestes qüestions hem fet les coses perquè les havien de fer. Estava en la nostra naturalesa, en la nostra idea de la vida, però ara arriba un moment en què el que algú hagi advertit aquest esforç i que damunt el reconega i et dona un premi, és a dir, això ja és una cosa absolutament que m'ha impactat moltíssim, Fins i tot ara venint des de casa estava pensant que això és com una mena de recapitulació, no? M'ha fet pensar en quants anys de lluita, quants anys de treball, i ara poder-me reunir amb els amics, amb la gent que ha treballat amb mi, és un autèntic plaer. Junt de tu, cantarem tot junt de tu. El teu encís mariner, la teua cala planera i el teu somrís cara i vent. Junt de tu, guardarem molt junt de tu aquelles flors del camí, la teua alegre vent clara i l'aire fresc del matí. És un autèntic honor per a mi rebre el Premi Socarrat Major 2016
el guardó personal més prestigiós del País Valencià que concedís l'Associació Socarrats de la històrica ciutat de Vila-real. Soc mestre i en iniciar-me a la docència en aquells primers moments en què molts mestres com jo lluitaven sense treva per incorporar el valencià a l'escola, sense currículums, sense materials i havent de convèncer les mares i els pares de la bondat de la nostra proposta. Era un treball mig clandestí, mig il·legal, que provocava forts enfrontaments amb les autoritats polítiques i acadèmiques, però que es proporcionava una enorme satisfacció davant la resposta dels xiquets i de les famílies. Mirant darrere, em sento orgullós de la feina que amb mitjans ben escassos hem aconseguit fer, perquè mai no he estat a soles. Ha sigut el treball de moltes persones, algunes presents ací aquesta nit i d'altres que no han pogut vindre. Hem aconseguit fonamentar un projecte d'escola valenciana, plurilingüe i intercultural, en línia amb la teoria, recerca i bones pràctiques més avançades arreu del món, i estem en condicions d'afirmar que podem proporcionar a tots els nostres joves, si disposem de recursos necessaris, una educació plurilingüe rigorosa, de qualitat i en valencià. Moltes gràcies. Moltes gràcies, benvolguts socarrats, per la vostra hospitalitat i les vostres atencions. Considereu-me d'ara en avant un socarrat més, un socarrat que portarà amb orgull aquest sobrenom com a mostra de valencianisme, de rigor i de compromís amb els valencians. Finalment, vull fer partícips d'aquest premi a Marga, la meva dona, i a Ferran, el meu fill, sense els quals aquest premi no hauria sigut possible i sense els quals tampoc tindria sentit per a mi. Moltes gràcies. Ella em va estimar tant, jo me l'estimé encara. Plegats vam travessar una porta tancada. Ella, com si ho podré dir, era tot el meu món llavors. Quan en la llar cremava només paraules d'amor.